Barcelona va deixar de ser Barcelona i va convertir-se en Barcelona. I tot això era nostre? El problema és que no ho recordem. Ja ningú no recorda aquests carrers. El forn, la taverna, la sabateria del Benito. Abans era molt millor Barcelona. Per què la nostra ciutat no té un centre històric medieval? Doncs construïm-lo! Te'n recordes de fora? On? Fora, fora d'aquí. I si tornem a pujar? Charo, per favor, no em facis patir, La Charo és morta. No! Segur. Sota les soles de les sabates d'algun dels bebars.